Hola, em dic Meritxell Pret Martín, em curso següent de batxillerat a l'Institut Santiago sobre que és de Girona. El meu tutor del treball de recerca és en Sandro Alfaro i el títol del meu treball és la transmissió de les emocions bàsiques a través del videoart. La motivació principal d'aquest treball ha estat veure si realment el cinema és el que m'agrada i vaig com utilitzar aquest treball per així poder explorar més aquest tipus de font artística. L'objectiu del treball, i per tant el treball en si, ha estat a través de 4 peces de videoart doncs transmetre emocions a l'espectador o espectador. He realitzat 4 peces, com he dit anteriorment, on intento transmetre la por, l'alegria, la tristesa i la ràbia, i totes 4 són totalment independents però tenen la globalitat d'intentar transmetre aquestes emocions. És un treball molt més pràctic que teòric, on la teoria es regeix a la pràctica, i seguidament us posaré fragments de cada peça de videoart perquè entengueu més la dinàmica del treball. Alegria. Carry me home to see my kin. Por. Tristesa. Ràbia. En conclusió, a través d'aquest treball, més que realment entendre si em vull dedicar al món del cinema, he descobert un altre tipus de mitjà, que és el videoart, i he pogut realment entendre una altra manera d'expressar-se artísticament.